Hola, soy Paco. Y voy de voluntario al instituto. Agafes el rasculet. Bueno, ell quan arriba el primer que fa, ja ho sap per ell mateix, és regar el que són les plantes de les dues entrades que hi ha i després els jardins. I quan acaba de regar es dedica al que és als jardins a anar traient les herbes. O traient herbes, o rasclonejant, o quedant que quedin nets.